Un any més ens trobem als carrers. Un any més recordem que no hi som totes, ja que les nostres companyes Marina i Lola continuen tancades a l'estat francès. Un any on hem vist que el clam per la independència del Principat de Catalunya ha sigut un clam amb un 47,77% favorable a la independència, on l'estat espanyol continua enrocant-se en el seu habitual immobilisme i que comprovarem a les eleccions estatals que l'herència del franquisme continua ben viva. Un any on hem vist la renovació de lleis repressives com el Codi Penal o la Llei de Seguretat Ciutadana, més coneguda com a Llei Mordassa, amb l'única intenció de callar la dissidència. I nosaltres continuem solidaritzant-nos amb elles cada dia, com si fos el primer dia. Deixem de banda la hipocresia d'aquests dies i ens llancem als carrers, no per quedar immerses enmig de la multitud que passeja amb una venda als ulls, sinó per denunciar la seva situació. Denunciem el règim especial al qual estan sotmeses, un règim creat especialment per a elles, tot i que els botxins que el van redactar no les reconeguin com a tals. Denunciem les vulneracions de drets a les quals es troben sotmeses cada dia. Denunciem la dispersió que tant elles com les seves famílies pateixen des de l'inici de les seves condemnes. Denunciem la repressió que patim en el nostre dia a dia per solidaritzar-nos amb elles i el seu entorn familiar. Però amb totes les seves amenaces i imposicions no deixarem de ser solidàries i no renunciarem a la nostra lluita i al nostre compromís. Som conscients de que no hi som totes, que ens falten la Marina i la Lola, i cada any continuarem omplint els carrers amb la flama de la solidaritat per il·luminar el camí de les nostres companyes per quan tornin a casa. Ells il·luminen els carrers amb llums de colors, nosaltres amb la flama de la solidaritat. Ells regalen consumisme, nosaltres lluita i compromís. Per Nadal les volem a casa. Fins l'últim rescat, la lluita continua.